El director general de l'Institut de la Joventut d'Espanya, Gabriel Alconchel, i el secretari de Joventut de la Generalitat, Eugeni Villaví, han estat a Viladecans per conèixer de primera mà el Centre de Recursos per a Joves, Can Xic. Durant la visita, van estar acompanyats per l'alcalde Carla Ruiz i la presidenta de l'Àrea de Serveis Personals, Gisela Navarro. Els representants del govern espanyol i la Generalitat van destacar la importància i la qualitat d'aquest nou equipament del municipi. Estamos hablando de una apuesta por parte del Instituto de la Juventud de España de 300.000 euros a la hora de abordar esta inversión y viene a señalar una dirección clara y es que los jóvenes tengan las mismas oportunidades, vivan donde vivan y sean como sean. Un reconeixement cap a la ciutat de Viladecans, que ha acabat culminant amb un equipament de primer nivell com el que avui s'ha visitat oficialment, tot i que ja porta uns mesos de funcionament, i que intenta ser molt més. Can Xic acull tots els serveis municipals adreçats als joves i, a més, ofereix mitjans perquè desenvolupin les seves capacitats artístiques. El que estem treballant, el que volem treballar més, és en l'àmbit de l'expressivitat, la capacitat de promoure la capacitat dels joves de crear elements multimèdia, música, vídeo, la capacitat artística amb aquests espais visuals que des d'aquest centre, amb la dotació que tenen, podrà facilitar molt aquest tipus d'activitats, aquest tipus de polítiques. Aquesta necessitat va sortir d'un pla director, d'un procés participatiu amb els joves, i van ser els i les joves que van decidir que necessitàvem aquest equipament. Per això és tan especial, és una realitat demanada pels i les joves de Viladecans. El centre, que es va posar en marxa el passat mes de maig, començarà el mes vinent la seva programació d'activitats de tardor. És veritablement posar instruments.